Alguns m'heu comentat que no teniu clar com fer el tema de portar dades des d'un full de càlcul o des d'un arxiu CSV a base, a una taula de base. Si agafem aquest exemple que teniu aquí de jocs i l'obrim, veieu que se'ns obre, però està tot el text cada un en una cel·la, no? Vull dir, si mireu la primera, sí que observareu que són els noms dels camps, és com hauria de ser la importació, i després els valors, separats en aquest cas per punt i coma. Llavors el que tenim que fer és precisament agafar aquests valors d'aquí i això ho hauríem de portar al base, primer al full de càlcul de base i després des d'allà seleccionar-ho i portar-ho al base, que és el que anem a fer ara. En qualsevol cas, farem un pas intermig que probablement no calgui, i seria deixar-ho amb un editor de text pla. En el vostre cas, per exemple, la llibreta de notes de Windows. Perquè d'aquesta manera segur que ja no hi ha problemes, això és un text pla, no hi ha ninguna cosa més pel mig. Llavors ara sí, copiem i anem a portar-ho primer al LibreOffice Calc, de tal manera que anem aquí, tenim el base, anem a importar-la aquí, mira, aquí ja està, vaig a suprimir-la primer, aquesta, suprimeix, i ara el que farem serà obrir el calc, nou, full de càlcul, i aquí és on farem el Ctrl+V. Fixeu-vos que ella detecta que aquest arxiu és un CSV i que el caràcter de separació és punt i coma. Si fos un altre, tabulació, coma, tal, o qualsevol altre fins i tot, nosaltres el podríem col·locar aquí. Sempre, si aquí poséssim, per exemple, aquest caràcter, fixeu-vos que ens separaria, i aquí tindríem que dir-li punt i coma, no, només altre, i llavors ens separaria exactament per aquest caràcter d'aquí. Científic jocs, aquí hi ha un guionet. Deixem el punt i coma i vegeu que ens ho fa d'aquesta manera, com cal. D'acord? I aquí ho tenim. El codi sabem que va ser després el camp clau. Podríem en un moment determinat retallar aquest i inserir una columna i enganxar-lo aquí. Perquè després això us ho farà en aquest ordre i ja sabeu que en el base és difícil canviar l'ordre dels camps. Seleccionaríem altra vegada i ara sí que ens aniríem al base. I aquí és on li diríem enganxar. Enganxar, li donaríem el nom a la taula, en aquest cas taula de jocs, i definició i dades és el que hem de fer perquè hem de veure que diguem o considerem que la primera fila és precisament els noms dels camps, com diu aquí. Següent, agafem tots els camps que volem passar, en aquest cas tots, i ja vegeu que el codi joc ara està en primer lloc, i anem marcant cada un d'ells segons el que sigui. Bé, si no teniu clar en aquest moment quin és el tipus de dades que pot contenir aquests camps, podeu anar allà i mirar-ho, no? Però en aquest cas, segurament ja ho heu vist, el codi joc és un enter, podria ser un enter, fins i tot un enter petit, però bueno, un enter, el nom és un text, la marca és un text, l'any podríem dir que fos, per si després volem comparar-ho en consultes, major o menor que un any i tal, doncs podríem dir que és un numèric i que sabem que la longitud no va ser superior a 4, l'edat mínima podríem dir-li també que és un enter, en aquest cas petit, perquè difícilment superaràs els 128 anys, tal, descripció i el preu, descripció és un text marxar i el preu tindria que ser, podríem dir-li que fos un numèric amb 2 decimals, per exemple. Li diem crea i ara és quan ens demana de fer la clau primària. Li diem que no, perquè la clau primària ja sabem quin camp és, no fa falta definir-la ara, no fa falta afegir cap nou que sigui clau, no, i ja està. Aquí tenim els valors. Fixeu-vos que no podem introduir res perquè per a introduir valors en una taula, aquesta taula ha de tenir un camp clau. Anem a la definició de dades de la taula i li diem que aquest efectivament sigui la clau primària. Una cosa que podríem fer, per exemple, en el preu seria, si voleu, perquè ho explico aquí també, perquè així ja us en recordeu per a altres casos similars,
el preu, si volguéssim que aparegués el símbol de l'euro, tindríem que anar aquí al format, buscar moneda i podríem escollir, per exemple, aquest. D'acord? Deixem la taula i ara, si obrim això, vegeu que, d'acord? Tenim aquí euros i els camps que volíem. Vale, fixeu que tots estan a 0,0 perquè efectivament tots els valors no hi havia decimals, però ara podríem introduir decimals en cas de que hagués hagut. Bueno, això ja en cada cas ha de mirar. Ja tenim la importació feta, val? És així de senzill.